El govern ha aprovat destinar més d'un milió d'euros de l'impost del turisme sostenible per lluitar contra la xilella fastidiosa. Connectem en directe amb el consolat de mà, Irene Sala. Bon dia, endavant. Bon dia. Uns diners que es destinaran a estudiar com funciona, com actua la xilella a les Illes Balears per tal que el sector primari la pugui combatre d'una manera més eficient. Aquest projecte, marcat en els anys 2019-2022, també té per objectiu poder detectar quines són les conseqüències que provoquen la vegetació i també en la flora autòctones de les Illes Balears. En total, a la nostra comunitat ja se n'han detectat 740 casos.